em dic Orlan Verdú i sóc el director de l'Oracles Teatre, aquest espai màgic de Poble Sec on esteu convidats a venir. El teatre oníric, diguem-ne, que és l'evolució d'una trajectòria i d'una recerca en les arts escèniques i que té, diguem-ne, el seu naixement una obra molt concreta que vaig crear ara fa 2 anys, que va ser Pinocchio. Basada en el clàssic de Pinocchio, l'obra proposava una recerca entre el teatre físic i la dansa puto. El teatre oníric el que proposa és, tant per a l'intèrpret com al públic, crear un estat a l'escena semblant al somni lúcid. I com vostès saben, els somnis lúcids són aquells somnis on sabem que estem somiant, on despertem a dins del somni, però estem entre un estat entre la vigília i el somni. El projecte d'Oracles Teatre naix després d'una visita al Japó que vaig fer en 2016 i quan vaig tornar, arran d'aquella visita i de conèixer la compositora Keiko Fujie i d'estudiar la dansa buto, vaig obrir aquest teatre. A l'espai d'Oracles Teatre, que és un dels primers espais de Barcelona que aconsegueix la denominació d'Espai de Cultura Viva i és una nova categoria que ha impulsat l'Ajuntament de Barcelona juntament amb l'Institut de Cultura de Barcelona, és un espai que té tant escola com programació. Tenim escola de forma regular, de dilluns a dijous, i exhibició d'espectacles, de música en viu, teatre i dansa, de dijous a diumenge. I aquí tenen, sobretot, pes 3 disciplines de dansa, com ara són el flamenc, el tango i la dansa buto, o el que jo anomeno allò tradicional, allò contemporani i allò avantguarda.